comença la World Travel Market de Londres i ho fa amb bones perspectives de cara a la pròxima temporada turística. El britànic és el segon mercat emissor de turistes cap a les illes i s'espera un increment de reserves del 2% en temporada baixa respecte d'enguany. També es confia augmentar la despesa del turisme britànic, que enguany ha pujat un 16%. A la fira turística londinenca s'ha parlat també del descompte per als residents en els vols entre illes i la península. Allà la presidenta Mangal s'ha reunit amb el seu homònim canari per tal de fer un front comú pel 75% de descompte. Bon vespre. A Londres també s'ha analitzat el fet que enguany serà la primera temporada alta amb l'impost de turisme sostenible amb una taxa duplicada. Així, i de mitjana, es pagaran 3 euros per allotjament. Des del World Travel Market, el ministre de Turisme, Álvaro Nadal, ha dit que l'Estat es continua oposant a l'impost, però les Balears estan en el seu dret d'aplicar-lo. Adverteix, però, que l'encariment de la taxa pot suposar pèrdua de competitivitat d'una de les destinacions preferides dels britànics. El sector hoteler i els operadors turístics britànics alerten que aquest turista és molt sensible a les qüestions econòmiques. I avui els bombers d'Eivissa han hagut de fer feina de valent per sofocar l'incendi que ha afectat un magatzem de Santa Eulària. El foc s'ha declarat en el torrent de Cala Llonga, a l'interior d'un recinte on s'acumulen electrodomèstics usats i residus de construcció. La causa més probable de l'incendi hauria estat un curtcircuit a un calefactor. Els bombers han lluitat 4 hores contra les flames. Les ONGs i les entitats de l'anomenat tercer sector de Menorca adverteixen que si el govern no canvia els criteris, aquestes organitzacions no podran concórrer a contractes públics. Lamenten que el que més preval és la solvència econòmica de les entitats i no els seus objectius socials. Carles Puigdemont i els seus exconsellers que són a Bèlgica hauran de comparèixer el pròxim dia 17 davant la justícia del país. Aquest dia el jutge ha de decidir si accepta l'ordre europea de detenció emesa pel govern de l'Estat. A una entrevista amb el diari britànic The Guardian, l'expresident català parla d'ofensiva judicial brutal de les autoritats espanyoles. I avui vos presentem l'exposició d'un dels artistes que millor va conèixer el fenomen hippie dels anys 60 a Eivissa. El pintor nord-americà Don Kunkel va arribar a Eivissa l'any 1958 i allà va ser essencial perquè l'illa es convertís en un referent del moviment hippie. Ara, el baluard, sota el nom de Don Kunkel i el seu context, recull algunes de les obres d'aquells anys.